para número 7 da Espanha. Primeira. Gol d'Holanda, gol que anota la jugadora número 2, Jasmine Smith. És el seu tercer gol d'aquest partit. La tarda d'avui. Esperem que hagin gaudit i desitgem veure'ls altra vegada demà. I als Estats Units, seguint del partit entre Croàcia i el Canadà. A continuació... número 7 d'Espanya. Primera. Gol d'Holanda, gol que anota la jugadora número 2, Jasmine Smith. És el seu tercer gol d'aquest partit. Esperem que hagin gaudit i desitgem veure'ls altra vegada demà. I als Estats Units, seguint del partit entre Croàcia i el Canadà. A continuació...